Al vídeo anterior vam veure com es calculava una ona resultant a partir de la suma de dues ones i vam utilitzar l'expressió de la seva intensitat sense veure d'on sortia. No obstant, amb l'objectiu de no allargar innecessàriament el vídeo, vam ometre aquesta derivació i vam utilitzar directament el resultat. En aquest vídeo veurem en ple detall com obtenir l'expressió de la intensitat que vam utilitzar. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Logan George i en aquest vídeo calcularem la intensitat de l'ona resultant. El contingut d'aquest vídeo no és estrictament necessari per seguir amb els conceptes de la relativitat especial, però és molt interessant veure com treballem les expressions de les ones, en aquest cas provinents de l'electromagnetisme, ja que les ones apareixen pràcticament a tots els camps de la física. Dit això, l'objectiu es redueix en obtenir, a partir de les expressions que vam definir de les dues ones psi1 i psi2, l'expressió de la intensitat de l'ona resultant psi majúscula, en què la intensitat és proporcional al cosinus quadrat del desfasament delta phi mitjos, i que per tant podem escriure-la com el producte d'una constant i sub 0 pel cosinus quadrat del mig desfasament. I per fer-ho ho farem seguint 3 punts. Primerament, reescriurem les expressions de l'ona per a que siguin més fàcilment tractables. Seguidament, trobarem l'expressió de l'ona resultant sumant les dues expressions de psi1 i psi2 i finalment utilitzarem l'expressió de la intensitat d'una ona electromagnètica per trobar-ne la identitat final. Així doncs, comencem amb el primer punt. Anem a reescriure les ones per a que siguin més fàcilment tractables. El nostre punt de partida són les expressions per psi1 i psi2 que vam trobar al vídeo anterior. Psi1 es definia com una amplitud A multiplicant el sinus d'omega t menys 2k L1 i psi2 com la mateixa amplitud A multiplicant el sinus d'omega t menys 2k L2. Com que en general L1 serà diferent de L2, els arguments de les ones també seran diferents. I com que hem de tractar amb expressions trigonomètriques, ens interessaria convertir les expressions de forma que psi1 sigui proporcional al sinus d'unes quantitats x menys y i psi2 proporcional al sinus de x més y, és a dir, suma i diferència de dues quantitats. Si podem reescriure-les d'aquesta manera, obtenir l'ona resultant serà bufar i fer ampolles, ja que tenim 1000 propietats trigonomètriques que ens ajudaran. Però, com podem aconseguir reescriure-les d'aquesta manera? Doncs és molt senzill, només hem de jugar amb les sumes i diferències de les quantitats que ja tenim. A tall d'exemple, imaginem que tenim dos números, el número 38 i el número 52. Estareu d'acord amb mi que aquests números són, respectivament, 45 menys 7 i 45 més 7. D'una banda, el 45 és el valor mig entre els dos números, que naturalment s'obté de l'expressió d'una mitjana aritmètica, és a dir, 38 més 52 dividit entre 2, o de forma més general, amb la suma dels dos números m i n partit 2. D'altra banda, el 7 s'obté a partir de la mitja diferència dels dos valors, 52 menys 38 entre 2, que en general seria n menys m partit 2. Si tenim el 45 com a punt de referència, només necessitem la meitat de la diferència original, cap amunt sumant-la o cap avall restant-la, per recuperar els nombres originals. Aquesta mateixa idea l'hem d'aplicar als arguments del sinus de psi1 i de psi2, i ho fem exactament de la mateixa manera que amb el 38 i el 52. El punt mig, que anomenarem x, l'obtenim sumant els arguments del sinus de psi1 i psi2 i dividint-los entre 2, és a dir, tindríem omega t menys 2kL1, que ve de psi1, més omega t menys 2kL2, que ve de psi2, i ho dividim tot entre 2. Aquesta expressió ens dona 2 omega t menys 2kL1 menys 2kL2 partit 2, i simplificant tenim omega t menys kLs, on Ls el definim com la suma de L1 més L2. Per contra, I és la mitja diferència entre els arguments, i que alhora és, per definició, la mitja fase entre les ones delta phi mitjos. Substituint amb les mateixes quantitats que hem fet per x, tenim omega t menys 2kL2 menys omega t menys 2kL1, tot entre 2. Els omega t es cancel·len i acabem tenint 2kL1 menys 2kL2 partit 2, que ho podem expressar de forma reduïda com menys k delta L, on delta L és L2 menys L1 per conservar la notació del vídeo anterior. Així, utilitzant aquestes quantitats, aconseguim reescriure psi1 com a sinus de x menys y, és a dir, a pel sinus d'omega t menys kLs més k delta L, i psi2 s'escriu com a sinus de x més y, és a dir, a pel sinus d'omega t menys kLs menys k delta L. I podeu comprovar ràpidament que això és correcte si substituïu Ls i delta L per les seves definicions, ja que recuperarem les expressions originals. Genial, ja hem expressat psi1 i psi2 en funció d'un x menys y i d'un x més y, i ara ja podem anar al següent pas, que és trobar l'expressió de l'ona resultant.
Tenint ja psi1 i psi2 expressats amb sinus de x menys i sinus de x més i, hem de sumar les expressions per obtenir l'ona resultant. En aquest cas, és molt simple perquè disposem del nostre llibre de propietats trigonomètriques que ens facilitarà la feina. L'ona resultant psi majúscula és psi1 més psi2, que podem expressar com una amplitud a que multiplica el sinus de x menys i més a pel sinus de x més i. Aquesta amplitud a la podem treure com a factor comú que multiplica la suma dels sinus. Aquí utilitzarem les identitats trigonomètriques del sinus de l'angle resta i el sinus de l'angle suma, que ens diuen que el sinus de x menys i és el sinus de x pel cosinus de i menys el cosinus de x pel sinus de i, i que el sinus de x més i són les mateixes quantitats sumant en lloc de restant. Com que tenim una expressió en què el cosinus de x pel sinus de i està restant i en l'altra està sumant, podem sumar les dues expressions per cancel·lar aquest terme i obtenim que el sinus de la resta x menys i més el sinus de la suma x més i, que és el que tenim dins de l'expressió de l'ona resultant psi majúscula, és igual a 2 sinus de x per cosinus de i. Així doncs, l'ona resultant és 2a pel sinus de x pel cosinus de i, o, explícitament, dues vegades l'amplitud a pel sinus d'omega t menys kls pel cosinus de menys k delta L, que també podem escriure com un cosinus de k delta L, ja que el cosinus és una funció parell i, per tant, el cosinus de menys una quantitat és igual al cosinus de la mateixa quantitat. Fixeu-vos que el cosinus no depèn del temps t, de manera que aquest terme és una constant que acompanya l'amplitud. Així, podem definir una nova amplitud constant a sub psi com 2a cosinus de k delta L, de manera que l'expressió de l'ona resultant serà la nova amplitud a sub psi que multiplica a sinus d'omega t menys kls. Aquesta expressió té justament la forma d'una ona genèrica qualsevol, però en aquest cas té l'amplitud i l'argument del sinus que s'originen de les dues ones que la formen, psi1 i psi2. Ja tenim l'ona resultant expressada en quantitats provinents de les ones originals i ara simplement hem de calcular-ne la seva intensitat. Aquesta quantitat, però, l'hem de treure de les propietats de les ones electromagnètiques, així que fem un petit parèntesi abans de calcular-ne la intensitat. La intensitat d'una ona electromagnètica com la llum s'obté a partir d'una quantitat anomenada vector de Poynting, que s'escriu com un vector S, definit com el producte vectorial dels camps elèctric i magnètic multiplicat per 1 sobre la permeabilitat magnètica mu. Particularment, la intensitat és el mòdul del valor promig d'aquest vector. Inicialment, podríem pensar que necessitem calcular l'expressió corresponent al camp magnètic B per l'ona resultant, addicionalment a la que ja tenim que seria l'elèctrica, però gràcies a les equacions de Maxwell això ja no ens cal. De l'electromagnetisme podem extreure 3 conclusions que ens simplificaran els càlculs. Primerament, que els camps magnètic i elèctric estan en fase, de manera que utilitzen el mateix argument pel seu sinus i només difereixen en amplitud i en què viuen perpendiculars en eixos diferents. Seguidament, que el quocient entre l'amplitud elèctrica E sub 0 i l'amplitud magnètica B sub 0 és la velocitat de la llum c, o equivalentment, que B sub 0 és E sub 0 sobre c. I finalment, sabem que el vector de Poynting serà necessàriament perpendicular al camp elèctric i magnètic degut al producte vectorial, així que podem treballar en un sistema de coordenades en què el producte vectorial sigui només un producte de magnituds i ens podem oblidar directament de les direccions. Amb aquests 3 punts podem obtenir la intensitat com el mòdul del promig de 1 sobre mu pel producte de l'expressió de l'ona elèctrica E per l'expressió de l'ona magnètica B, que naturalment seran les seves respectives amplituds pels seus respectius sinus. Com que l'amplitud magnètica és l'elèctrica sobre C i els sinus són els mateixos, podem acumular termes i obtenim que la intensitat seria el mòdul del promig de 1 sobre C mu per l'amplitud elèctrica E sub 0 quadrat pel sinus d'omega t menys kx al quadrat. Tenint aquesta expressió, podem substituir l'amplitud elèctrica i els arguments del sinus que teníem per la nostra ona resultant anterior i obtenim la intensitat pel mòdul del promig de 1 sobre C mu que multiplica a sub psi al quadrat pel sinus quadrat d'omega t menys k ls. Si a més tenim en compte que C, mu i les quantitats al quadrat són no negatives, ens podem carregar tranquil·lament el mòdul i haver de calcular només el promig d'aquesta quantitat. En aquest punt només hem d'aconseguir calcular un promig. El promig d'una quantitat vindria a ser la mitjana aritmètica portada a quantitats contínues, així que en lloc de tenir la suma d'elements dividit entre el número de sumands, tindríem la integral de la funció del fer-ne el promig en un interval a, b, dividit per la longitud d'aquest interval, és a dir, b menys a.
Com que estem treballant amb funcions periòdiques, n'hi ha prou en fer la integral en un rang de 0 al període t i dividir-lo per aquest mateix període t, ja que per aquestes funcions s'obté la mateixa quantitat tant si integrem només en un període i dividim per t, com si ho fem en 50 períodes consecutius i dividim per 50t. D'aquesta expressió hi ha dues propietats importants que utilitzarem. El promig de k vegades una funció és k vegades el promig de la funció, on k és una constant, i que el promig d'una suma de funcions és la suma de promitjos. Per tal de simplificar el càlcul, podem utilitzar la primera propietat per treure les quantitats constants de l'expressió, així que anem a veure quines d'aquestes quantitats són constants i quines no. 1 sobre c·mu és una quantitat constant. L'amplitud absci està formada per un 2 constant, una amplitud a constant i un cosinus de k delta L constant. I com que tot és una quantitat constant, també ho serà el seu quadrat. Així doncs, l'única quantitat que cal calcular el promig perquè no és constant és el sinus d'omega t menys KLS al quadrat, que depèn del temps t. Per sort, el promig d'un sinus al quadrat el podem calcular molt fàcilment utilitzant la propietat trigonomètrica més popular que diu que el sinus al quadrat més cosinus al quadrat és 1. Portant amb dues bandes de l'expressió promitjos i utilitzant que el promig de 1 és 1 i que el promig de la suma és la suma de promitjos, obtenim que el promig de sinus al quadrat més el promig del cosinus al quadrat és 1. I podríeu pensar ara que no només hem de calcular el promig del sinus al quadrat, sinó també del cosinus al quadrat. Però guaiteu què passa si dibuixem aquestes dues funcions en un únic període, que vagi de 0 fins a 2pi. L'àrea pintada sota el sinus quadrat, que vindria a ser la quantitat obtinguda per la integral, és exactament la mateixa que l'àrea pintada sota el cosinus quadrat, simplement estan desplaçades una de l'altra i quan pel sinus quadrat tenim 2 pics, pel cosinus quadrat tenim un pic i 2 mitjos. Això ens permet dir que el promig del cosinus al quadrat és el mateix que el promig del sinus al quadrat, així que la identitat ens diu que dues vegades el promig de sinus al quadrat és 1, o equivalentment, hallant el promig del sinus al quadrat, que el promig del sinus al quadrat és igual a un mig, independentment del seu argument. Amb això trobem el promig que necessitàvem i l'expressió de la intensitat de l'ona es redueix a 1 sobre 2 c·mu que multiplica l'amplitud a sub c al quadrat. Si recuperem l'expressió explícita de l'amplitud a sub c com 2a cosinus de k delta L i la substituïm i la treballem a l'expressió de la intensitat, obtenim que la intensitat és 2a quadrat sobre c·mu pel cosinus quadrat de k delta L. Com que 2a quadrat sobre c·mu és una constant, la podem definir com l'amplitud de la intensitat i sub 0, i per tant la intensitat és i sub 0 pel cosinus quadrat de k delta L o, equivalentment, i sub 0 pel cosinus quadrat de mitja fase, tal i com volíem trobar. Ja ho tenim, doncs. Transformant les expressions per les ones individuals de manera que sigui molt més senzill aplicar les propietats trigonomètriques ens ha permès trobar ràpidament l'expressió de l'ona resultant i hem pogut trobar el valor de la seva intensitat de manera molt senzilla. Per a un proper vídeo, potser intentarem demostrar una manera alternativa a fer el càlcul del valor promig, així que estigueu atents. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!